Però la quieta onada d'un lila besada que li digues-li que sento dolça melangia igual que tu, gavina, el mar pogueja. Benvinguts en aquest acte que bàsicament l'entenc com una festa. Qualsevol acte en què se presenti un producte, una creació cultural, és ja de per si una festa. I com que avui assistim al naixement d'aquest llibre, Los 5 Principios Superiores, d'en Joan Carrero, crec que és bàsicament un acte de festa. Amb un subtítol que ja ens dona una pista del que va ser aquest nou treball. Cómo reconducir la gran transformación en la que se encuentra inmersa la especie humana. Quasi res. El llibre és sorprenent, revelador i esperançador. Aquestes són les sensacions que m'ha produït. Sorpresa, revelació i, sobretot, esperança, molta esperança. En aquesta obra, en Joan ens proposa 5 principis, 5 lleis que han de salvar la humanitat. Una humanitat amenaçada per aquestes elites que tenen aquest afany de poder, una humanitat amenaçada pel canvi climàtic, per una pèrdua de valors, etc. Qui ha escrit aquest llibre és una persona mística, religiosa, cristiana, amb una vida plena d'experiències que podríem dir sobrenaturals. A tot el llarg del llibre, en Joan insisteix en que el descobriment d'un horitzó més ampli i lluminós no s'ha de fer necessàriament en l'àmbit de les religions. Aquest descobriment es juga fonamentalment en l'àmbit de l'empatia amb el sofriment de qualsevol criatura, en el de la fascinació davant la bellesa essencial de tot quant existeix, en el de la sensibilitat davant la justícia, la veritat i la bondat. Continua. És indiferent que s'expressi en un context religiós o no. Tal vegada sigui per això, perquè vol obrir la seva proposta a totes les persones, independentment de les seves creences, tal vegada sigui per això, que ha elegit un agnòstic com jo per presentar-li el llibre, a part que me'ls uneix una amistat de fa 25 anys. Però alerta, que això no vol dir que jo sigui un descregut. Jo crec i tenc fe en moltíssimes de coses. Crec en la justícia social, crec en la igualtat, crec en la necessitat que els pobles siguin sobirans i crec en la veritat. I curiosament, en el seu llibre, en Joan a Déu li diu la veritat. L'abrumadora realitat mundial ens fa sentir uns petitíssims éssers perduts en un immens i inhòspit univers. Uns éssers insignificants aparentment incapaços d'influir en les decisions que es prenen cada vegada més lluny de nosaltres. El repte és superar la nostra comprensible sensació d'impotència. I és aquí quan sorgeixen, en Joan aporta els testimonis vitals de persones com Gandhi, Luther King, i ell no hi posa, però jo hi posaria també el testimoni de la vida d'en Joan Carrero. La seva esperança és en què, llegeix, l'empatia, la dignitat i la generositat són forces més poderoses que l'addicció malaltissa a la riquesa i el poder. Indigneu-vos, i cita,
unes paraules d'en Stefan Hesse, que diuen: és indispensable indignar-se com a escaló previ cap al compromís social i polític. I és quan en Joan reivindica la política. Llegeix. Hi ha massa gent que no és conscient del greu que seria el menyspreu de la política, que l'abandonéssim en mans de l'elit que tant sofriment està provocant en el nostre món i que ens limitéssim exclusivament a tasques assistencials, humanitàries o de cooperació internacional. Tenim davant nosaltres, diu, una àrdua tasca, recuperar la dignitat de la política. I afegeix: si els ciutadans ens desentenem de la política, altres ocuparan aquest buit. O pitjor, altres seguiran utilitzant-la, com ja ho fan, única i exclusivament per al seu propi profit. Joan Carrero ens convida a practicar la generositat, a cercar la veritat, a recuperar la dignitat, independentment de les nostres creences particulars. Ell, com a cristià, afirma que ha viscut experiències que no troben explicació en les lleis de la naturalesa que coneixem fins ara. Jo, com a agnòstic, confés que també he viscut experiències que m'han fet percebre una força, una energia invisible. De vegades, empatitzant amb una persona que m'ha transmès les seves emocions o les seves inquietuds, d'altres compartides amb més gent. En aquest sentit, l'experiència vital més important que he viscut, segur que molts dels que sou aquí també la vareu sentir o la vareu percebre. Va ser el dia de la gran manifestació de més de 100.000 persones que sortiren en el carrer en defensa de l'educació, de la llengua, de la justícia social. Molts eren per distintes causes, però ens trobàrem allà. I aquell dia, sorpresos per aquella gentada històrica que va doblar les manifestacions més grans que hi ha hagut mai en aquesta terra, ens miràvem els uns en els altres, abraçàvem coneguts, sorpresos de trobar-los allà, de compartir els mateixos anhels. Sentíem tots que ens unia allà una causa noble, justa, per la qual valia la pena lluitar. Crec que aquest és el camí que ens proposa en Joan. Diu: els grans canvis sempre els inicien unes poques persones, fins que es converteixen en una massa crítica que produeix verdaderes revolucions. Segurament cap de nosaltres no veurem culminada aquesta gran revolució, aquesta gran transformació de la humanitat. Però jo sé una cosa ben certa, n'estic ben segur, que seguint aquest camí hi trobarem la felicitat. Moltes gràcies. Los beneficios de la industria armamentística, aun siendo cuantiosos, no se pueden comparar con los beneficios financieros. La única auditoría que el Congreso estadounidense ha logrado hacer nunca a la Reserva Federal da una cantidad superior a los 16 billones de dólares, billones europeos, que son trillones para ellos. Estamos hablando de millones, 16 millones de dólares inyectados por ella, la Reserva Federal, a los grandes bancos en solo 2 años y medio. Otros expertos incluso hablan del doble. En todo caso, se trata de 50.000 millones de dólares multiplicados por unos 365 veces, que son los días del año. ¿Y por qué hablo de 50.000 millones de dólares? Porque 50.000 millones de dólares es la cantidad que los expertos creen que bastaría para acabar con el hambre en el mundo. Esos 50.000 millones de dólares son los que se necesitan para acabar con el hambre, pero de los que nunca se disponen. Aunque, eso sí, la Reserva Federal los ha tenido cada uno de los días del año para fortalecer a los mayores bancos occidentales, que se han hecho más potentes, que han devorado a sus propios hijos, a otros bancos menores, y como revela esa auditoría, está cada vez más concentrado en una cúpula cada vez menor el capital y las finanzas.
En la noche del 22 al 23 de diciembre de 1913, las grandes familias financieras anglosajonas, contraviniendo la Constitución de Estados Unidos, crearon la Reserva Federal. Y aquella noche empezó a torcerse todo. Empezó la verdadera concentración del capital y del poder que Einstein consideraba el gran foco del mal de nuestra era. Crearon un banco central de propiedad privada, así como suena, absolutamente contradictoria, una gran farsa, estatal pero privada. A partir de aquella noche hasta el día de hoy se fue imponiendo la voluntad y el poder de unas pocas familias sobre las decisiones democráticas mayoritarias de las sociedades. Aquellos presidentes y altos cargos políticos estadounidenses que intentaron devolver al Estado el control de la Reserva Federal y del flujo del dinero fueron casualmente asesinados o desaparecidos de la escena política, de la escena pública. Pero ya no voy a desvelar más porque nos alargaríamos y porque si no, seguramente con tantas claves alguna vez me ha pasado, ya no se necesita comprar el libro. Ahora sí, quiero acabar y quiero acabar con unas palabras aterrizando en lo local, unas palabras de Biel Barceló que me conmovieron el otro día. Hacía mucho tiempo que había una especie de sequía emocional en el ámbito de la política, pero Biel Barceló me hizo conmoverme realmente porque transmitió en términos absolutamente semejantes a todo esto que estoy transmitiendo, en términos de los grandes líderes de la no violencia. Hablo de perdedores que siempre ganan. Era el día de Sant Jordi y su mitin tenía por título «Cómo es fa una revolución». Tras exponer un programa de gobierno realmente ilusionante, dijo así: «Tot això seria molt guapo si fos possible, si guanyássim, pero no sabe». Ya hizo un silencio, si guanyássim, porque sabemos que no son la opción mayoritaria. «Però nosaltres hem guanyat alguna vegada?» I do sí, hem guanyat sempre. Les nostres idees han guanyat sempre. Si Cala Mondragó, Estrenc, Escamí de Caballs, Sadragonera, Cabrera. No voy a seguir para que no se piense nadie que estoy haciendo un mitin pro mes en este momento. Ha sido un largo etcétera. Si todo esto ha sido posible, ha sido porque nosotros estuvimos allí. Siempre hem avançat el temps. Hem fet avançar la història. Defensaban el reciclaje, etc. Pero acabo ya con las últimas palabras referidas a alguien que sufrió más que nosotros, Emili Darder. Emili Darder se pregunta, Biel Barceló, ¿va a guanyar? No, fracasado, fusilado. Pues sí, va a guanyar. El gran batlle republicà i mallorquinista de Palma, afusellat pels feixistes una matinada, va guanyar. Perquè Emili Darder deia en el 36, qui tingui molt, que pagui molt, i qui tingui poc, que contribueixi com pugui. I això és el que fan les socialdemocràcies avançades del nord d'Europa. Darder va creure en l'educació fins a l'obsessió i va treballar incansablement per dignificar-la i estendre-la, de vegades endemant. Què hauria pensat Emili Darder si hagués vist los 100.000 personas de las que nos hablaba Pere hace un momento al carrer en defensa de la educació i de l'escola pública? Pareixia un visionari, però ja ho veig. Ara és tot un país el que defensa la seva escola. És vera que aquest país té molts d'enemics, però també és vera que té una arma infal·lible, la seva gent. Una gent de cada vegada més conscient i més segura del país que volem mereixer. Y es que, como Mahatma Gandhi creía, la verdad es poderosa, la realidad es inamovible. La raíz del término satya que él usaba y que tanto amaba para hablar de la verdad, término sánscrito que tiene por raíz la palabra sat, que significa ser. Por eso, él y Albert Einstein, el gran físico apasionado por el universo y la naturaleza del ser, de la materia, la naturaleza última de la materia, se entendían también. Y por eso la física es una de las grandes temáticas de mi libro, junto con el análisis político, económico y con la espiritualidad.
En estas otras dos grandes cuestiones, ambos son también un referente universal e intemporal. Formulándola con categorías aceptables para los no teístas e incluso para los ateos, Gandhi hizo de la no violencia un método con unos objetivos sociopolíticos bien definidos, objetivos que principalmente tienen que ver con algo de suma actualidad y de gran trascendencia para nuestro mundo, el imperialismo con sus desmanes y la lucha contra él. Como Albert Einstein alertaba, ahora se trata de un imperialismo fundamentalmente financiero, pero que utiliza también las agresiones militares y que es más dañino que las mismas armas nucleares y que todos los imperialismos anteriores. Y lo que más estrechamente unía a estas dos personalidades excepcionales es aquello que constituye la esencia misma del fenómeno religioso: la admiración, la empatía y el respeto reverente hacia el universo, hacia el misterio de la vida y hacia la más pequeña de todas las criaturas. Bueno, gracias. Ells renunciaven al seu sou, cada dia perdien cèntims, perdien dobbers, que dieu vosaltres, perdien dobbers cada dia que no treballaven. I això per a mi és d'una gran valentia, o no? És una gran valentia. Jo crec que aquests són els passos dels que vostès, dels que vosaltres parlàveu, no? Aquests són els petits passos que nosaltres, cada un d'altres, podem fer. Grans coses. Aquesta és una gran cosa, perquè hi ha moltes vagues que et paguen igual o et sancionen, però perds els cèntims que cada dia tu guanyes per la teva vida, no? Els dediquem aquesta cançó tan bonica del Mustaki, de la Metec, aquesta cançó que parla dels apàtrides, que parla de l'esperança. Amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec, i els meus cabells als quatre vents. I aquest mirar tan indecís, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. Potser faig pinta d'haver estat lladre de fruites i de blats, de camps que acaricia el sol. Però és que m'hi agec i faig l'amor, com m'hi he jugat i m'hi he perdut, sense mai perdre-m'hi del tot. I amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec, i els meus cabells als quatre vents. I aquest mirar tan indecís, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. I amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec, i els meus cabells als quatre vents. I aquests meus ulls descolorits, verdosos blaus mig enfosquits, em faig mirall de tots aquells amb qui he sofert, amb qui he dolgut, perquè el meu cor no s'ha rendit ni penedit d'anar més lluny. D'on algú diu que ens aturem si no volem anar a l'infern, cosa que mai no m'he perdut. I amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec, i els meus cabells als quatre vents. Vinc a trobar-te i a sentir com és d'immens aquest camí que encara tornaria a fer. Camí de totes les olors, del gessamí dels meus records, d'Alexandria i d'Istanbul. I com voldria perdre-m'hi i enamorar-m'hi com ahir, ans que se m'acloquin els ulls. I com voldria perdre-m'hi i enamorar-m'hi com ahir, ans que se m'acloquin els ulls.
la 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 la. Une éternité d'amour.